Bona nit, gairebé gegants i gegantes. Avui el conte no us l'explico jo, sinó que a continuació veureu la Txell, que us explica una història molt xula d'un núvol i un escultor. D'acord? Gaudiu-ne molt. Fins demà! Robert, l'escultor de núvols. Hi havia una vegada un nen que es deia Robert, que vivia al bosc. Al Robert li agradava llegir llibres i estirar-se a l'herba tot mirant al cel. Li agradava molt buscar figures als núvols. Sempre portava una llibreta vermella on hi apuntava cada una de les formes que era capaç de trobar al cel. Amb en Robert li deien el nen de foc. Per als seus cabells vermells i brillants, el tenia tan llarg fins a mitja esquena. De fet, sabeu què diuen? Que mai se l'ha tallat. El perruquer del poble sempre explica que un dia els seus pares li van portar, però que un cop a la porta, el Robert va dir que no volia entrar de cap manera, i van haver de marxar. Una d'aquelles tardes, que en Robert estava estirat a l'herba mirant els núvols, es va quedar adormit i va arribar la nit. Els seus pares van sortir al jardí i al veure'l el van tapar amb una manta de color vermell perquè no agafés fred. En Robert es va despertar mitjanit, amb la cara molla de la humitat, i quan es va aixecar va veure un home que estava pujat dalt d'una escala de color verd. Com? Això no pot ser. L'escala estava recolzada en un núvol. L'home portava una bata blanca que li arribava fins als turmells i estava donant forma al núvol. El manipulava com si fos plastilina. En Robert va sentir molta curiositat per aquell home tan peculiar, així que li va demanar: «Hola, qui ets?» «Sóc l'escultor de núvols. M'acabes de pillar treballant», va contestar. «Escultor de núvols? Què vol dir escultor de núvols?» «Mira», li va respondre l'home, «el meu treball consisteix en donar forma a tots els núvols del cel per al dia següent». En Robert es va rascar els ulls, pensant que encara seguia dormint. «I aquests pots de pintura que portes a la motxilla, què són?», li va demanar. «Doncs, alguna vegada, la llista de les formes dels núvols que rebo ve acompanyada de colors», va respondre. «Per exemple, si el dia següent ha de ploure, em demanen que pinti els núvols de color gris i negre». En Robert estava fascinat amb tot el que l'escultor de núvols li havia explicat i va decidir provar sort. «Podria pujar a l'escala i pintar el núvol?», va demanar. «Oi tant que sí», va respondre l'escultor de núvols. Així que va caminar cap a l'escala i va començar a pujar a poc a poc. A dalt l'esperava l'escultor amb un pinzell vermell. En Robert va somriure. L'escultor sabia que aquest era el seu color preferit. Va agafar el pinzell i va començar a dibuixar en un trosset del núvol. L'escultor va mirar el que havia pintat en Robert i els dos es van posar a riure. En Robert va baixar de l'escala i l'escultor el va seguir. «Et tornaré a veure?», li va demanar en Robert. «Oi tant que sí», va respondre l'escultor. «Només els nens i nenes que llegeixen molt són capaços de veure'm. Fa falta molta imaginació. I aquesta imaginació, amic meu, només es troba en els llibres». En Robert va anar a recollir la seva manta vermella que havia deixat al terra i al girar-se va veure que l'escultor de núvols ja havia marxat. Va entrar a casa i se'n va anar al llit. L'endemà al matí, la llum del sol el va despertar. «Bon dia», li va dir la mare. «El pare t'està esperant a l'entrada. Et vol ensenyar alguna cosa». En Robert va sortir de casa i va veure el seu pare mirant fixament al cel. «Què passa, papa?», li va demanar en Robert. «Mira, mira el cel», va dir. «Just al mig, veus un núvol?» «El que sembla un arbre», va demanar en Robert. «No creus que posa Robert?», va dir el pare. En Robert va observar el núvol i va dir amb un somriure als llavis: «Papa, això no és possible». En Robert es va quedar sol mirant el cel i va dir en veu baixa: «Gràcies, escultor de núvols». I, conte contat, aquest conte s'ha acabat.